Nosaltres vam engegar aquest projecte ja el juliol passat, quan des del Museu d'Art de Girona va venir la Marta a presentar-nos el seu projecte que tenen de museu al territori. Nosaltres ens va semblar molt interessant poder lligar les obres d'art que tenim a l'entorn més proper, al nostre patrimoni, com és el monestir de Sant Miquel de Cruïlles, i a partir d'aquí vam elaborar tot el projecte del curs amb aquest fil conductor d'art amb història lligat amb el seu projecte. Vam començar fent una visita al monestir amb tot l'alumnat in situ, llavors vam anar al Museu d'Art a veure les obres que hi ha del monestir de Sant Miquel, la Biga ens va donar joc amb els més petitons i el retaule amb els més grans. Sempre posem a l'entrada del vestíbul un mural que representi tot el que serà el fil conductor del curs escolar. I aquest any, lligat amb el monestir, amb l'art, amb el Museu d'Art, tenim un plafó que diu Art amb Història, un mural que vam fer tota l'escola conjuntament. Nosaltres som en Guillem Roma i la Mariona Castells i tenim un projecte en comú que es diu Anna Música. A Anna Música creem cançons personalitzades per regalar. Aquestes cançons sempre parlen d'algú que és molt estimat per algú altre i li vol dir en forma de cançó. I de la mateixa manera que una persona pot rebre una cançó, els espais també tenen una història i una essència que pot quedar reflectida en una cançó. En aquest projecte el més maco ha estat que ha estat un procés de creació col·lectiva amb els nens i nenes de les escoles d'aquí. O sigui, realment aquestes cançons han nascut a través del que ens han explicat de les seves vivències a l'hora d'estudiar el monestir, la història, la visita al museu, i amb això que ells han viscut i han après, hem fet uns tallers de creació perquè poguessin fer la cançó conjuntament. En aquests tallers fèiem pluja d'idees. De què volíem que parlés la cançó? Qui volíem que fos el protagonista? Quin era el fil conductor? I un cop ja teníem aquestes bases de la història, vam anar elaborant els versos. I després vam fer la part musical. Com havia de sonar? Quina energia musical havia de tenir aquesta història? I d'aquí vam anar construint aquest univers sonor i també les melodies d'aquests versos. Ens va ensenyar el monestir, el claustre i l'or, i aquest record el tenim ben guardat al cor. Som els nens i nenes divertits i aventurers. Hem viatjat en el temps, descobrint el passat. I llavors vam portar tot això al cos. Vam fer un taller en què creàvem unes coreografies de moviment i percussió corporal que ens permetien integrar tot aquest contingut i representar-lo a través del moviment. Que això és molt interessant perquè ens ajuda a enregistrar aquesta informació a través de tots els sentits, a través de la veu i també a través del cos, i això facilita molt el record perquè es converteix, més enllà d'un coneixement, en una experiència. Realment ha estat superenriquidor, jo crec que pels nens i nenes, però també per nosaltres, poder fer tot el procés conjuntament de creació d'aquestes cançons. Primer perquè ens ho han posat molt fàcil, realment estaven supercreatius, ha estat molt maco veure com anaven florint les idees i la passió que hi posaven, fins a l'hora de cantar-ho, que també estaven supermotivats. I creiem que a nivell educatiu és molt potent que puguin conviure a l'aula un artista amb els nens i nenes en un procés de creació col·lectiva a través de la música i de l'art en general. Monjos silenciosos, vivian al monestir, gritaven
Nosaltres, l'Escola La Pedradreta de Sant Sadurní, valorem molt positivament el fet d'haver treballat juntament amb Música i Art, aquest projecte que engloba des de la música, des del projecte de l'edat mitjana que estem treballant a l'escola. Tot el que fa al procés que hi ha hagut de crear aquesta cançó, això ha estat molt positiu i una experiència molt bona pels alumnes, perquè ells mateixos s'han inventat la seva pròpia història, que s'hi senten identificats, i a partir d'aquí s'ha creat amb músics professionals una cançó a partir de zero. I haver vist tot aquest procés i tota aquesta evolució, ha estat genial. Sant Miquel va crear el vent i juntament amb les sabarres nasqué l'entorn que tenim actualment. Llavors ja, com a cloenda d'anar a fer el concert en el lloc in situ, que seria des d'allà on es va començar, per dir d'una manera, aquest projecte, que és el monestir de Sant Miquel de Cruïlles, i poder anar a fer allà les cançons juntament amb l'altra escola, és que això ho vam viure com una cosa molt i molt i molt bonica. Sant Miquel amb les seves cascades allunya el drac i salva el nostre poble. Tothom se sent lliure i content i avui gaudim del monestir tranquil·lament. I avui gaudim del monestir tranquil·lament. Ha sigut molt guai i a la vegada difícil crear una cançó teva i de la teva escola. A mi el que més me va agradar és fer la nostra pròpia cançó i després exposar-la a tots els pares, avis, companys, companyes. El que més m'ha agradat ha sigut el procés de la cançó, perquè hi posaven coses que havien passat. Els monjos silenciosos vivien al monestir. Som els nens i nenes divertits i aventurers. Molts nervis al principi, però quan estava allà i vaig començar a cantar, doncs ja estava més relaxada. Ja. A mi el que em va agradar més va ser com vam cantar, perquè vaig com sentir tota la cançó amb totes les veus i va ser molt xuli. Al final va sortir tot bé, va sortir la cançó molt bé, em vaig sentir orgullosa de mi. I del monestir moltes coses hem après. Ella decidida el retaule va encarregar al millor pintor, Lluís Borrassà.